Bona tarda. Aquesta sessió continua aquí, de la nova sala, amb una nova connexió per Zoom. I constarà el discurs de presentació de la nova membre de l'Institut, Montserrat Coromines, i la presentarà en Jordi Casanovas. Jo haig de començar per dir que tinc una gran sort. És que no només he seguit molt de prop la carrera de la Montse, sinó que puc dir que som amics. I espero que això no signifiqui un conflicte d'interès en la presentació, però en tot cas el declaro d'entrada, perquè no es pot dir que... La Montse va començar... Van coincidir fent la carrera, i la Montse va fer la tesi amb el laboratori del doctor Mezquita, amb l'ADP ribosilació, si me'n recordo bé. I després vam tornar a coincidir a Nova York. Ell estava fent el postdoctorat amb l'Àngel Pellicer, treballant amb oncogens. Jo seguia fent un postdoctorat en biologia del desenvolupament, i va ser quan la Montse em va dir tota convençuda: mai treballaré amb drosòfila. I això sempre m'ha quedat, perquè si bé diuen que en política no es pot dir mai, en ciència tampoc. És curiós, perquè amb la Montse ha fet una... Ella, com veieu, tenia una formació bàsicament de biologia molecular, i a través de la biologia molecular, quan va tornar, es va incorporar al Departament de Genètica, amb un clar exemple de no endogàmia, dels quals no n'hi ha molts, perquè no hi havia tingut cap relació, però va ser una moguda, jo diria, molt interessant del departament, que va saber apreciar el que la Montse podia portar del seu coneixement de biologia molecular en el camp que estaven treballant ells de genètica al desenvolupament. En aquest sentit, hem fet un procés una mica paral·lel, perquè jo he anat al contrari. Jo vaig començar fent genètica al desenvolupament i vaig anar a la biologia molecular, i finalment vam aconseguir trobar-nos. Jo de la Montse només us voldria dir un parell de coses. Una és la seva capacitat de tirar endavant projectes que d'entrada poca gent estaria disposat a fer. O sigui, quan ella troba una cosa que li interessa, i recordo molt bé quan ella va començar a estudiar amb en Florenci el tema de la regeneració, va dir: aquí hem de portar una visió genòmica, una visió... Plaf! I truca a l'Artaban i Sacones, i se'n va a veure l'Artaban i Sacones, i aprèn allà unes tècniques, i porta les tècniques aquí. La zona de confort de la Montse és estar fora de la zona de confort, i això no és molt freqüent, i per tant penso que és una cosa que val la pena ressaltar. I la segona és que en fer aquest tipus d'activitats, la Montse obre camps, és pionera de moltes iniciatives que després no queden circunscrites en el seu camp, sinó que hi ha molta gent aquí que s'hi pot afegir. Llavors, bé, com us deia, he declarat el meu conflicte d'interès, però em sembla que això no em treu la capacitat de fer una anàlisi bastant crítica d'aquests dos punts que em semblen fonamentals amb la Montse, d'una manera que espero que quedi molt reflexada en la xerrada que farà. O sigui, Montse, gràcies. Se'm sent? Sí, oi? Bona tarda a tothom. No sé si el meu discurs respondrà a les teves expectatives, Jordi, perquè les has posat molt altes. En qualsevol cas, gràcies per la teva introducció. Quan jo pensava una mica de què volia parlar avui, de què volia fer aquest discurs, jo tenia bastant clar que volia parlar de la regulació de l'expressió gènica i també amb el context de la identitat celular. I, per tant, el primer que vaig fer en aquell moment va ser anar al diccionari de l'Institut i mirar quines definicions hi havia al diccionari sobre la paraula identitat. I d'entre les moltes definicions que hi havia en el diccionari, en vaig trobar dues. Una diu: conjunt de característiques que fan que una persona o una comunitat sigui ella mateixa. I una altra que diu: propietat de l'individu humà de mantenir constantment la pròpia personalitat. Aleshores, a partir d'aquestes dues definicions que hi ha en el diccionari de l'Institut, jo les he modificat una miqueta per dir, bàsicament, que la identitat celular, potser la podríem definir inicialment com un conjunt de característiques que fan que una cèl·lula sigui ella mateixa, o la propietat d'una cèl·lula de mantenir, i aquest concepte de mantenir el repetiré més endavant, constantment la pròpia individualitat. Si pensem, per exemple, amb els...
amb els organismes pluricel·lulars, i sobretot això, doncs, aquí teniu un esquema d'animals, la identitat s'adquireix gràcies a processos de proliferació i sobretot de diferenciació. Oi? Perdó, de diferenciació. Això, el que vol dir? Que la identitat d'una cèl·lula es va adquirint a través d'una restricció progressiva dels destins cel·lulars. És a dir, una cèl·lula passa d'un estat, doncs aquí pluripotent, si voleu, al principi, a uns estats cada vegada més restringits, fins a arribar al final de tot, que tenim els diferents tipus cel·lulars dels diferents òrgans, que són cèl·lules que tenen la identitat pròpia d'aquest òrgan. Aquest concepte que es veu molt clar, si voleu, durant el desenvolupament, també, o aquest aspecte que passa en el desenvolupament, també passa quan amb individus adults o en altres moments, quan a partir de cèl·lules soca es poden diferenciar i obtenir els diferents tipus cel·lulars que cadascun d'ells tenen la seva identitat pròpia. El Jordi ha parlat abans de que jo feia coses moleculars, no? Doncs, una mica... Estic una mica constipada i tinc molta set, així que aniré parant per veure si no us sap greu. Com deia, si parlem a nivell molecular, no, ja des d'un punt de vista de la biologia, la identitat cel·lular es defineix per l'expressió dels gens, d'acord? I això és una cosa que tots tenim molt clar i potser és el resum de la xerrada i podríem ja, si voleu, doncs, quedar aquí, que aquest seria el missatge. No? Es defineix realment per l'expressió dels gens. I què determina aquesta expressió? Doncs, bàsicament, els canvis en l'expressió dels gens que determinen la identitat estan influenciats per estímuls externs, com ara molècules de senyalització, factors de creixement, comunicació intercel·lular, etc. Però el que queda més clar d'aquest text que he posat ja avui aquí és aquest concepte de canvis en l'expressió. I quan pensem en expressió dels gens en biologia, sempre ens ve al cap el primer pas de l'expressió dels gens, que és la transcripció. No, el pas del DNA a RNA. I això, evidentment, en els eucariotes, això passa en el context de la cromatina. I és per això que quan es parla de la identitat cel·lular s'ha de fer referència a com funciona la cromatina per permetre aquests canvis en l'expressió de gens que acabaran determinant o acabaran influenciant en els diferents tipus d'identitat. I a mi m'agrada molt aquest article, si el voleu revisar, es va publicar al Science fa pocs anys, i parla una mica de la plasticitat, la dinàmica o la plasticitat de la cromatina, que és subjacent als canvis en l'expressió gènica que influencien el destí i la identitat cel·lular. Amb aquesta petita introducció, jo el que voldria dir és que he dividit la meva presentació com en tres parts. A la primera part voldria revisar una mica com és, què sabem a dia d'avui, sobre com és la cromatina, com és l'estructura en el nucli i quina relació té amb l'expressió gènica, és a dir, com aquesta cromatina es relaciona amb els canvis de patrons d'expressió. Això per entendre la plasticitat, no? Per entendre com pot influenciar l'expressió gènica. Després voldria parlar de com s'adquireix la identitat cel·lular en base en algunes coses que hauré dit sobre la cromatina. I, finalment, voldria parlar més de lo que és la regulació de l'expressió gènica durant un procés que és de regeneració. Ja veureu més endavant què vull dir amb regeneració. També en Jordi ho ha dit, que és un aspecte que vam començar al laboratori ja fa un temps. I, per tant, parlaré al final de tot una mica de la nostra feina i també a la regeneració com a un procés en el qual la identitat cel·lular s'ha de tornar a restablir. D'acord? Aleshores, una mica... Per començar, si voleu, amb on som amb el que és l'estructura de la cromatina i organització nuclear. Clar, la cromatina és el material genètic de la cèl·lula eucariota, és com s'organitza el DNA dins del nucli i està definit per un complex de DNA associat a unes proteïnes que s'anomenen histones i també a altres proteïnes. Clar, això és el dibuix típic que està tret, crec, de Wikipedia o d'una versió semblant a Wikipedia, en la qual hi ha com es defineix la cromatina. Si aquí tenim, això representa un únic cromosoma, si estem parlant d'un eucariota, això és una molècula lineal, i aquest DNA, que és una molècula lineal, el que fa és, a dins del nucli, cadascuna d'aquestes molècules agafa una estructura a dintre del nucli que bàsicament consisteix en que el DNA dona voltes a un nucli de proteïnes
I això pot anar agafant diferents estats de compactació, no? Segons com es vagi plegant, cada vegada serà més compacte, fins a adquirir el màxim de compactació, que és precisament el cromosoma mitòtic. Dins d'aquesta estructura de la cromatina es defineix o es basa en una unitat repetida, que es diu nucleosoma, un cos del nucli, i aquesta és una paraula que aquest concepte el va definir el Roger Comberg ja l'any 74. Va definir la cromatina, de fet, és una repetició, una tira de unitats repetides del nucleosoma. Des de fa molt temps ja, quan es parla de cromatina, i amb els llibres relativament antics, trobareu imatges d'aquest estil, en la qual la cromatina es defineix com eucromatina i heterocromatina. Això és una imatge de microscopi electrònic i aquí el que representa és zones molt denses que, de fet, si ho posem en el context dels nucleosomes, correspon a zones en les quals els nucleosomes estan molt junts o el que s'anomena empaquetats, d'acord? I altres zones que s'anomenen eucromatina, que de fet aquí venen definides per aquestes regions que són més clares, que des d'un punt de vista estructural corresponen a zones poc empaquetades obertes. I de fet, jo he dit que parlaria de cromatina en relació a l'expressió gènica i podem afegir un altre nivell aquí, també a la cromatina. Aquesta cromatina que es diu heterocromatina, que està així tancada i que aquí es veu negra, correspon a zones del genoma que no s'expressen i aquesta zona que és més oberta o desempaquetada correspon a zones del genoma que s'expressen. Amb el ben entès del que he dit abans, que expressió aquí fa referència a transcripció, el pas de DNA a RNA. Des del punt de vista de què està fet un nucleosoma, i això és molt important per les coses que aniré explicant al llarg de la presentació, la veritat és que des dels anys 74, que es va definir la paraula nucleosoma, es van fer als anys 70 i 80 moltíssims estudis de molts tipus. Difracció de rajos X, estudis bioquímiques, digestions amb nucleases, microscòpia, reconstitucions, etc. I es va arribar a aquesta estructura que és aquí, que la voldria explicar amb una mica de detall. El que representa això és cadascuna d'aquestes boletes que hem dit abans, que és un nucleosoma. I aquest nucleosoma de què està fet des d'un punt de vista molecular? Aquest nucleosoma està fet de quatre proteïnes, quatre que aquí les veieu cadascuna amb un color, que s'anomenen histones, H2A, H2B, H3 i H4, i que de fet són unes proteïnes petites de 100 i poc aminoàcids que tenen una peculiaritat molt determinada. Tenen un extrem N-terminal que els hi penja per aquí i un extrem C-terminal globular. I el que fan aleshores aquestes proteïnes és, entre elles, interaccionar per la part globular, la qual cosa fa que dona una partícula molt consistent i molt estable. De fet, aquí he dit que hi ha quatre proteïnes, però en cada nucleosoma no n'hi ha quatre, sinó que n'hi ha vuit, perquè de cadascuna d'aquestes molècules n'hi ha dues còpies. Per tant, la part proteica d'aquest nucleosoma és el que s'anomena el octàmer, perquè està fet de vuit proteïnes, dues de cada un d'aquests tipus. Però recordeu aquest concepte, i això que està representat aquí com a doble hèlix és el DNA que li dona volta. Clar, si això ho anem repetint moltes vegades, ens trobem que una molècula lineal que pot ser relativament llarga, el fet d'anar-li donant volta sobre l'octàmer ja la vaig fent més curta. Després tinc maneres d'empaquetar-la més, però aquest primer nivell ja és una manera molt clar d'escurçar la mida d'una molècula que inicialment era lineal. Quedeu-vos amb aquesta idea que aquestes cues pengen aquí. Aleshores, això ja dic fa molts anys que es va veure, i també ja fa bastants anys que es va veure que, de fet, tant el DNA com les histones poden patir una sèrie de modificacions. Per exemple, el DNA pot estar metilat, jo avui no parlaré en absolut de la metilació del DNA, però les histones també poden estar modificades. I aquí m'hi pararé un moment perquè és un concepte molt important. Quan aquí posa que les histones poden estar modificades, diu modificacions post-traduccionals. És a dir, les modificacions de les histones passen en l'octàmer. És a dir, aquí tinc, si torno enrere, aquesta estructura d'aquí, tinc un nucleosoma, i aquí hi pot haver una modificació post-traduccional, aquí una altra i aquí una altra. Per tant, són modificacions que tenen lloc en l'octàmer. Per què dic que aquest concepte és important?
Perquè quan pensem, i la mateixa idea es pot aplicar, si voleu, en el cas de la metilació del DNA. És a dir, qualsevol modificació que passa en un lloc del DNA o en una histona implica que hi ha hagut proteïnes, enzims, que han vingut aquí a posar la modificació. I si voleu, després podem parlar com ho fan, si és que és el que sabem. Però en principi la idea s'entén. Si la modificació té lloc en el nucleosoma, vol dir que hi ha proteïnes, enzims, que venen a posar la modificació. El fet que hi hagi una modificació o una altra té unes conseqüències determinades per la cromatina. Però aquest no és l'única cosa que volia destacar. Aquestes modificacions són reversibles. És a dir, en un nucleosoma hi ha un enzim que ve a posar la modificació i després hi ha un enzim que la ve a treure. I no només això. Hi ha proteïnes que llegeixen aquestes modificacions. És a dir, aquí, per exemple, hi ha un enzim que ha posat un grup metil, una proteïna que vindrà aquí a enganxar-se amb el grup metil i un enzim que vindrà aquí a treure el grup metil. Ho dic per una mica per la complexitat del que ens trobem. I, per tant, feu-vos una idea que si cada molècula de DNA té mils i mils i mils de nucleosomes, en principi la combinatòria que podríem tenir seria molt elevada. I és una cosa que és important de tenir en compte. Després també hi ha altres zones que tenen variants, però això és el que volia mencionar aquí. Les modificacions de les histones per acetilació i metilació, és a dir, aquesta modificació posttraduccional, de fet és una observació molt antiga que ja havia fet l'Alfred Minks el 1964. Ell ja va trobar que les histones podien ser acetilades o que les histones podien ser metilades. Nosaltres avui representem l'octàmer d'histones d'aquesta manera i voldria introduir una nomenclatura que és necessària pel que explicaré més endavant. Això representa la meitat d'un octàmer, és a dir, al darrere d'aquí, evidentment, és una estructura tridimensional i vindrien les mateixes molècules, una altra molècula d'H2A, H2B, H3 i H4, i com us he dit abans, a l'extrem N-terminal, és a dir, el primer aminoàcid, són els que pengen a fora. D'acord? Aleshores, imagineu-vos, per exemple, aquesta d'aquí. Això és una histona i pot haver-hi, aquesta arginina pot estar metilada, aquesta lisina pot estar metilada, acetilada, etcètera, etcètera, etcètera. Com s'anomenen aquestes modificacions? Perquè ens entenguem pel que voldré dir després. Aquestes modificacions s'anomenen d'aquesta manera. Per exemple, si veieu això d'aquí, això vol dir la histona 3, és a dir, aquesta, la lisina 4, és a dir, aquesta, té un grup metil, d'acord? I hi podria haver-hi un altre que seria la histona 3, la lisina 27, té un grup acetil. I així successivament, no pretenc que ho recordeu, senzillament perquè entenguem quina és aquesta nomenclatura, d'acord? Doncs com us he dit, això que ja se sabia des de fa anys, no?, que les histones podien ser modificades, la veritat és que la tecnologia dels últims anys ens ha portat una quantitat d'informació brutal sobre com sabem que funciona la cromatina aquí. Jo només us parlaré aquí de noves anàlisis de la cromatina que ens permeten saber quina és l'activitat de la cromatina des del punt de vista transcripcional. És a dir, hem pensat que si la cromatina és el substrat, és com està organitzat el DNA dintre d'una cèl·lula, la cromatina ha de canviar quan la cèl·lula replica, la cromatina ha de canviar quan la cèl·lula transcriu, quan repara, quan recombina, etc. Jo només parlaré de com ha avançat el camp de la cromatina respecte al que vull parlar avui, que és la regulació de l'expressió gènica. D'acord? I aleshores aquí teniu, això són bàsicament eines tècniques que s'han desenvolupat al segle XXI, d'acord, que són aquestes tècniques que s'anomenen òmiques, però de genòmica funcional. No són tècniques que analitzen el genoma, són tècniques que permeten inferir com funciona aquest genoma. I n'hi ha diverses, RNA-seq si volem estudiar els transcrits, chip-seq si volem estudiar proteïnes d'unió al DNA o volem estudiar modificacions de les histones, ATAC-seq si volem veure regions accessibles, o HiSeq si volem veure l'organització nuclear. Evidentment, si després em podeu preguntar com funcionen aquestes tècniques, podem parlar-ne, no crec que sigui el cas. L'única cosa que és important de totes aquestes tècniques és el següent. Al final, totes aquestes tècniques produeixen una informació que es representa d'aquesta manera. D'acord? És a dir, si jo faig servir la tècnica de RNA-seq
I, per tant, el que agafo és, són tècniques que es basen en recollir material i seqüenciar-lo. Si fas una tècnica que es diu RNA-seq, vol dir que agafaré cèl·lules i obtindré RNA i el seqüenciaré. Per tant, què faig després? Aquí tinc un genoma de referència i després vaig i mapo vol dir col·locar la seqüència que he identificat després de seqüenciar. I cada una d'aquestes ratlles és quantes vegades trobo aquesta seqüència. Dit d'una altra manera, si el que estic estudiant aquí és RNA-seq, aquesta regió d'aquí és la regió que s'expressa del genoma, aquesta no s'expressa, aquesta sí i aquesta no. Perquè ens entenguem el que vull dir. Si en lloc de fer RNA-seq faig chip-seq, que és una tècnica que em permet veure a quines regions del genoma s'enganxa una proteïna determinada o hi ha una determinada modificació, després de seqüenciar obtindré això i diré, molt bé, aquesta proteïna se m'enganxa aquí i se m'enganxa aquí i no se m'enganxa aquí. Per tant, al final de tot tinc un mapa amb tot el genoma, que evidentment es representa de forma lineal, que m'indica els llocs d'unió d'aquesta proteïna. O si faig servir aquesta tècnica d'atac-seq, aquesta tècnica el que em permet és mapar el que es diuen regions accessibles. I regions accessibles són regions de la cromatina en les quals s'ha perdut un nucleosoma. D'acord? Per tant, aquí què voldrà dir? Que quan faci aquest mapatge, això voldrà dir que és una regió accessible i això una altra. D'acord? Una mica aquest és el concepte que us volia explicar. Clar, fins aquí podeu pensar, què m'està dient ara? Si m'està dient que cada nucleosoma pot tenir la seva modificació, cada histona té diferents modificacions, què és el que hem après durant aquests anys sobre tot això, sobre com s'expressa o com funciona el genoma. Veu una mica el que hem après? Per simplificar, parlaré només de modificacions d'histones aquí. El que hem après és que les diferents modificacions estan associades a diferents estats d'activació o repressió. Això tenim un esquema aquí, en el qual tenim un gen, aquí tenim el promotor, no? El promotor és la regió que hi ha just abans del gen que determina el lloc d'unió de l'RNA polimerasa i que permet que el gen es transcrigui. Si aquest és un gen que en aquesta cèl·lula no s'està expressant, el que trobo és que tota aquesta regió està coberta d'una marca que sabem que és repressora. En canvi, amb una condició en la qual tenim un gen amb una cèl·lula que s'està expressant, l'hem detectat que s'expressa per RNA-seq, quan anem a mirar quines modificacions hi ha, trobem uns patrons de modificacions completament diferents dels reprimits. I encara que no llegiu què volen dir aquestes modificacions, ja veieu aquí que al voltant de la regió promotora, si el gen és actiu, troba unes modificacions activadores. Això respecte al promotor. Però hi ha un altre... El que sabem és que, molt bé, el promotor és la regió que determina que un gen s'expressi. Però després tenim unes altres seqüències en el genoma que funcionen com s'anomenen potenciadors. Jo aquí he mantingut la paraula en anglès enhancer. Espero que hagi estat l'única paraula que he mantingut en anglès. Les he intentat traduir totes. Però no em surt dir potenciador perquè em sortiria dir intensificador i al final ens faríem un embolic. Per tant, aquesta regió d'aquí li mantindré el nom d'enhancer en anglès. I això són regions que poden estar més o menys lluny del promotor, però el que fan aquestes regions és fer que aquest gen s'expressi més quan estan actives. Intensifiquen, potencien els nivells d'expressió. Doncs bé, les regions que anomenem enhancers també tenen unes marques determinades d'histones. D'acord? Per tant, aquest és un concepte important. Ja comencem a entendre que la distribució de les modificacions de les histones no és una cosa a l'atzar i que no entenem, almenys comencem a reconèixer uns patrons, unes associacions amb expressió segons quina és la modificació. L'altre concepte que volia introduir aquí és respecte a això que us he dit abans de l'accessibilitat. D'acord? Clar, quan parlo de modificacions d'histones, són modificacions que passen al nucleosoma, que és on hi ha les histones. D'acord? Ara, hi ha unes altres mesures que permeten veure si
Com està la distribució dels nucleosomes? Hi ha moltes tècniques per mirar com estan els nucleosomes en una cèl·lula determinada. Aquí tenim un dibuix que l'única cosa que representa això és una regió tancada. Si voleu, el que abans he comentat al principi de tot, aquella regió que li dèiem heterocromatina, aquesta regió que està tancada, els factors de transcripció no hi poden accedir, per tant, aquí tot això està reprimit. Què passa amb una condició en la qual el gen s'expressa? Amb una condició en la qual el gen s'expressa, el que trobem és això. I aquí, si ho mesurem, la distància que hi ha aquí que falta correspon realment a que s'ha perdut un nucleosoma. Per tant, quan parlem de regions accessibles, fem referència a regions del genoma que s'ha perdut el nucleosoma. Això permet que s'hi enganxin factors de transcripció, no he posat l'acrònim, però TF vol dir factor de transcripció, i això permet doncs, que s'associï amb unes marques positives, aquest gen, evidentment, s'està expressant. Per tant, el primer concepte que hi ha aquí és que els factors de transcripció en la regió promotora s'enganxen en aquesta condició que no hi ha nucleosoma. En el cas dels enhancers és el mateix. En el cas d'aquestes regions que poden ser més o menys properes a l'inici de la transcripció, aquestes regions, quan són actives, també els hi falta un nucleosoma i també estan unides per factors de transcripció. Per tant, els factors de transcripció són aquí els elements importants, i també ho seran per les coses que diré més endavant, perquè són els elements que s'enganxen a la regió promotora, a la regió enhancer, i això es tradueix, es converteix, en que aquest gen s'expressi, i a més, si l'enhancer és potent, s'expressi més. I això, evidentment, abans he dit doncs, que es correlaciona, a aquesta regió li falta un nucleosoma, però els nucleosomes del costat, aquests o aquests, poden tenir determinades modificacions. D'acord? Amb tot això, què canvia del que us he dit al principi de com es dividia la cromatina en heterocromatina i eucromatina? Bàsicament, ara l'única cosa que fem és perfilar-ho una miqueta més. Si us recordeu abans, a la imatge que he posat, que era una imatge de la microscòpia electrònica, es veiem que bàsicament, amb algunes excepcions, l'heterocromatina, és a dir, la regió més empaquetada i que s'expressa menys, tendia a estar per la perifèria. I a la part més central hi havia les zones que diríem més eucromatina, que era la part més activa. L'única cosa que permeten moltes i moltes anàlisis d'accessibilitat, de modificacions d'histones, de metilacions del DNA, d'unions de proteïnes, etc., és refinar una mica i veure que, de fet, el que ja sabia més cert, hi ha una zona cap a la perifèria del nucli on hi ha menys expressió gènica, una zona més central on tenia més. De fet, aquesta regió d'aquí és on trobem factors de transcripció, on trobem l'RNA polimerasa, mentre que aquesta regió d'aquí trobarem proteïnes més aviat repressores. Per tant, hem confirmat, si voleu, aquesta idea d'abans i una mica ampliat, i ara doncs, podem segmentar la cromatina, potser amb més nivells, amb una definició més precisa. Però l'altra cosa que volia comentar una mica per anar acabant la part de cromatina és que ara el que surt a tot arreu sobre com s'organitza la cromatina dins del nucli, això fa referència, evidentment, a una cèl·lula amb interfase. Si parléssim d'una cèl·lula mitòtica, veuríem els cromosomes perfectament compactes. I el que trobem aquí és doncs, bueno, un nucli. Clar, això és una representació en dues dimensions. El nucli, evidentment, és tridimensional. I el que hem après en fer totes aquestes tècniques tot aquest temps és una mica veure doncs, una ampliació del que us he dit abans, no? Que aquí aquesta part de perifèria està més reprimit, que es pot dir aquesta part central està més activat, i una mica hem vist també, gràcies a la metodologia de HiSeq, que no l'he comentat, si voleu la puc explicar després, que bàsicament hi ha, si considerem cada cromosoma lineal, aquest cromosoma té tendència a fer uns contactes entre la molècula. D'acord? Després hi ha unes proteïnes arquitectòniques que ho estabilitzen o ho permeten. Però de tota aquesta estructura que hi ha aquí, jo em voldria centrar més aviat en això, que en definitiva aquest, si heu fet classes de biologia molecular algun dia, ja fa molts anys que es dibuixa aquest esquema, en el qual es dibuixa, aquí hi ha un promotor, aquí hi ha un enhancer que està lluny, i el que fa la cromatina és plegar-se
i l'enhancer contacta amb el promotor i fa que hi hagi més expressió. Jo crec que això ara ho podem confirmar perquè realment hem estat capaços, mitjançant la tecnologia, de veure aquests llaços. El que era abans un esquema i s'hipotetitzava, ara es pot veure. I, de fet, si ampliem una mica això d'aquí, ens trobem amb aquest esquema, que seria aquest que hi ha en els llibres de biologia molecular o de biologia celular, on vulgueu que es parli de transcripció, en la qual em sap greu perquè aquí hi ha un color que no es veu, no? És a dir, crec que aquí hi ha un color que és bastant tènue i almenys jo no el veig aquí a la pantalla, però el que ens indica això és el següent, no? Això és un promotor d'un gen. Com veieu, aquí li falta un nucleosoma. Aquest gen és un gen, en principi, que s'expressa. Això d'aquí representa factors de transcripció que ja estan units. Poden ser un, dos, tres, una combinatòria, el que vulgueu. I això és un enhancer que ara jo he vist per tècniques de HiC, que aquest enhancer contacta físicament amb aquest promotor. I aquesta cosa que no veieu aquí dibuixada, senzillament és un conjunt proteic. És a dir, aquest contacte entre aquest enhancer unit per factors de transcripció i aquest promotor unit per factors de transcripció es fa mitjançant alguns RNAs que es produeixen, però bàsicament a través d'un conjunt proteic que aquí no surt representat. Per tant, una mica el missatge que volia dir aquí és la importància dels factors de transcripció en la regulació de l'expressió gènica. I l'altre missatge que us volia dir és que he parlat de moltes modificacions, d'on estan col·locades, però m'agradaria que quedés clar que això són associacions, són correlacions. Aquesta modificació correlaciona amb expressió, aquesta modificació correlaciona amb activació. No he dit en cap moment, espero, que una sigui causant de l'altra. I aquí ve, si voleu, una discussió que podem fer molt més endavant, perquè encara hi ha molta discussió al respecte sobre què és causal o què és conseqüència. Per tant, jo em quedo amb la idea aquesta de correlacions i associacions. Però en qualsevol cas, espero que aquí quedi clar que els factors de transcripció són un element crucial en la regulació de l'expressió gènica. Ara, amb aquest missatge dels factors de transcripció, voldria introduir una mica què és el que sabem doncs, que passa amb com s'adquireix la identitat celular. I això ho faré a partir d'un article que, si us interessa, està aquí baix. El Cabell i en Herr van publicar un article al Nature molt interessant sobre com s'estableix i com es manté la identitat celular. I en qualsevol cas, si pensem, per exemple, en desenvolupament, no? Doncs tenim una cèl·lula que té un genoma i aquest genoma és el mateix per cada una d'aquestes cèl·lules i, com ja hem dit abans i com tothom sap en biologia, la diferència entre aquestes cèl·lules és que tenen patrons d'expressió diferents. El mateix genoma s'expressa en gens diferents. Aquí ja amb tot el que us acabo de comentar de com es regula l'expressió gènica, suposo que ha quedat clar que els factors de transcripció són l'element clau en fer això. Els factors de transcripció són els elements que fan que aquesta cèl·lula expressi uns gens, aquests uns altres i aquests uns altres. I al final de tot, aquesta serà un precursor d'una cèl·lula germinal, això esdevindrà una neurona i això esdevindrà una cèl·lula muscular. Per tant, quan parlem d'establiment de la identitat, parlem de factors de transcripció. I aquí hi ha moltes evidències que poden demostrar, però com que en Jordi ha dit que a mi em va agradar la drosòfila molt tard, jo sempre li dic que ell era més espavilat i va passar la drosòfila abans, i com que jo em costa una mica més i he aterrat més tard. Però he agafat com a exemple la drosòfila, perquè la drosòfila realment és com és un organisme que s'ha estudiat molt de desenvolupament i sabem que el desenvolupament des de l'inici doncs és bàsicament una cascada de factors de transcripció, no? Que es van activant un a l'altre, un a l'altre, i això bàsicament hi ha uns experiments genètics a través de mutants i com es moren aquests diferents organismes i pots anar posicionant tota una sèrie de factors de transcripció. Al final de tota aquesta cascada que hi ha aquí, hi ha el que s'anomenen els gens homeòtics, que tornen a ser també uns factors de transcripció, molecularment són factors de transcripció, que són els responsables de la identitat.
Per tant, aquests d'aquí acabaran determinant, això és drosòfila, doncs algunes d'aquestes, alguns d'aquests patrons, d'aquests gens acabaran fent això és un ala, o això és un alteri, o això és una altra estructura aquí. Val? Per tant, l'establiment de la identitat es fa gràcies a l'expressió de factors de transcripció. Però després ve aquest concepte que també he intentat dir al principi, del manteniment. Una vegada establert, com es manté la identitat? De fet, quan parlem de que una cèl·lula muscular, per exemple, cada vegada que una cèl·lula muscular es divideix, continua sent una cèl·lula muscular. Per tant, continua sent una cèl·lula que recorda perfectament quins patrons d'expressió necessita, quins gens han d'estar on i actius i quins gens han d'estar reprimits per continuar sent una cèl·lula muscular. Què hem après de quins són els factors que d'alguna manera controlen aquest manteniment de la identitat? I aquí tornaré a drosòfila. D'acord? Això és l'embrió de drosòfila que he dibuixat abans, un esquema de l'embrió de drosòfila, i aquí tenim, això és un gen homeòtic, que s'anomena OBX, i bàsicament el que ens diu això és el següent. Aquest gen, quan està actiu, quan aquest gen s'expressa, aquestes cèl·lules esdevindran alteri. Alteri és una estructura de la mosca que li ajuda al balanceig. Quan aquest gen no està expressat, és a dir, està off, aquestes cèl·lules esdevindran ala. I com us podeu imaginar, hi ha molts experiments genètics amb mutants que es pot veure la conversió d'ala en alteri, etc. D'acord? Aleshores, gràcies també a experiments genètics en drosòfila, es van trobar unes famílies de proteïnes que ara hi treballa moltíssima gent, perquè a més són de les que diríem potser més freqüentment mutades precisament en càncer. I són les proteïnes que s'anomenen policom i tritòrax. Això són famílies de proteïnes que tenen aquest nom, se'ls va donar aquest nom a drosòfila, però es manté aquest nom amb tots els altres organismes, i bàsicament el que fan aquests gens policom és, si aquesta cèl·lula té el gen reprimit, aquests gens mantenen l'estat reprimit, els policom mantenen reprimits, i els tritòrax fan el contrari. Si aquest gen està activat, els tritòrax el mantenen activat. D'acord? I aquí, evidentment, també amb mutants podem veure que després la identitat canvia. Clar, aleshores la pregunta és, què són els gens policom i tritòrax? No són factors de transcripció. Els gens policom i tritòrax, el fet de pertany a la família policom, ve determinat perquè són repressors. I el fet de pertany a la família tritòrax ve determinat perquè són activadors. Però no tenen dominis conservats, no tenen activitats enzimàtiques compartides ni res. I, de fet, aquest és un dibuix relativament antic, però que continua sent, a mi, dels que més m'agraden sobre policom i tritòrax, i el que veieu aquí dibuixat és el següent. Això seria un estat reprimit, no? I al marge de que tingui unes modificacions determinades, ja només veient nucleosomes veiem un estat reprimit, i això és un estat activat, no? Veiem molt més relaxat. Bé, com he dit, els membres de la família policom el que fan és passar d'un estat actiu a un estat reprimit i mantenir-lo. Aquí hi ha enzims que posen els grups aquests repressors, proteïnes cofactores, enzims que treuen grups activadors, el que vulgueu. I aquí al revés. Recordeu que abans us he dit, hi ha enzims que posen les modificacions, hi ha proteïnes que les llegeixen, hi ha enzims que les eliminen. Doncs podeu hipotetitzar cadascun de què fareu. Per passar d'un estat reprimit a un estat activat, haurem d'eliminar marques repressores i posar marques activadores. I després hi ha cofactors, etc. D'acord? Per tant, aquestes proteïnes, els membres de la família policom i tritòrax, són els que mantenen la identitat, una vegada establerta pels factors de transcripció. Per tant, aquí torna a relacionar que la cromatina, o com està la cromatina en relació amb la identitat celular. Clar, fins ara ja us he explicat com es genera, com s'adquireix identitat celular en una direcció, però sabem perfectament que la identitat celular canvia, les cèl·lules canceroses, és molt difícil determinar quina és la identitat de cèl·lules canceroses moltes vegades, o sabem també que la identitat pot canviar
per processos de desdiferenciació, reprogramació, transdiferenciació. Ara no entraré en cada un d'aquests processos, només he posat aquí el dibuix típic de reprogramació d'una cèl·lula somàtica a una cèl·lula iPS i després altres tipus cel·lulars, però aquí, una altra vegada també, aquests canvis d'identitat d'anar endarrere o d'anar amb una cosa diferent es poden fer només, que jo sàpiga, per factors de transcripció. No hi ha cap altra manera de fer que una cèl·lula es reprogrami a no ser que se li doni un còctel determinat de factors de transcripció. Per tant, torna a posar de manifest la importància dels factors de transcripció en generar la identitat i també en canviar-la en determinats moments. I per últim, he dit que volia parlar breument de què sabem de com es regula l'expressió gènica amb un model de regeneració, que és el que nosaltres treballem al laboratori. I aquí, quan parlo de regeneració, faig referència a una regeneració després d'un dany. És a dir, no faig referència a el que s'anomena a vegades una regeneració homeostàtica. No? Les cèl·lules del colon van regenerant-se. Faig referència a una regeneració que sigui després de fer algun dany. I si mirem, per exemple, en animals, hi ha molts tipus de regeneració. No? Hi ha des d'espècies que regeneren, que les pots tallar i la cua regenera el cap o el cap regenera la cua, per tant, regeneren el cos sencer, a cèl·lules que regeneren els teixits, òrgans que regeneren, altres espècies que regeneren els braços. I en aquí tampoc entraré que cada un d'aquests models de regeneració ho fa o bé utilitzant cèl·lules soques, o bé desdiferenciant-se, o bé transdiferenciant-se, hi ha moltes varietats. La cosa important que volia mencionar aquí és la següent. No? La capacitat de regenerar no només varia entre espècies, que aquí podríem dir bueno, doncs cada espècie té la seva estratègia i en definitiva podríem dir el genoma hi té alguna cosa a veure, sinó que en una mateixa espècie, per tant en un mateix genoma, la capacitat de regenerar varia entre teixits i òrgans, si mirem humans està claríssim, el fetge regenera i el cor no, o entre diferents etapes del desenvolupament. I el que hem après els últims anys, això és una revisió del nostre grup, però que això és un resum de molta feina, és el següent. No? Si aquí tenim, per exemple, quan he dit dic que parlaria de regeneració després d'un dany, no he dit un trauma, no? Pot ser una amputació o pot ser tallar un fetge, però de vegades el fetge també regenera perquè hi ha zones del fetge que les cèl·lules es moren per alguna toxicitat. I el fetge és capaç de donar-se en que les cèl·lules han mort i reconstituir aquesta zona. Doncs el que fa referència a això és que quan hi ha unes cèl·lules que moren, per la raó que sigui, el que hem après és que hi ha tota una col·lecció de molècules petites, normalment que són capaces de difondre molt fàcilment, que poden ser espècies reactives d'oxigen, calci, etc., que el que fan aquestes molècules és impactar a les cèl·lules veïnes, que són les vives del costat, i aquestes cèl·lules interpreten, ei, m'he de dividir i m'he de diferenciar per donar lloc a aquesta part que falta. D'acord? Per tant, he d'agafar l'identitat d'aquesta part que falta. I això, aquests senyals primerencs, és el que passa al principi de tot, acaba activant unes vies de senyalització que convergeixen en la cromatina regulant l'expressió de determinats gens. D'acord? Aleshores, això acaba portant la regulació transcripcional dels gens diana. El que us comentaré breument ara és senzillament el que passa a l'inici de tot això. És a dir, el que faré referència és què passa quan comença aquest procés, no? Quan aquesta cèl·lula viva rep un senyal i interpreta m'he de dividir i m'he de diferenciar perquè he de recuperar el teixit que s'ha perdut. Doncs bé, en aquest context, amb com això es pot integrar a la cromatina, hi ha hi va haver un debat fa uns anys, o una hipòtesi fa uns anys, es preguntaven, existeixen enhancers de regeneració? És a dir, existeixen regions del genoma que controlen que determinats gens s'expressin més en moments de regeneració? Una mica la idea al darrere és aquesta d'aquí, no? Això és un altre, si us interessa llegir moltes d'aquestes coses, el grup de Ken Post té moltíssima feina, que està molt bé, i la idea és aquesta d'aquí, no? Quan no hi ha, imaginem que aquest gen s'expressa en uns nivells determinats en una cèl·lula i bueno, el que passa és que quan aquest gen es necessita que s'expressi més en un procés de regeneració, puc identificar algun enhancer específic que l'estigui controlant.
Aquesta és la pregunta que hi havia aquí al darrere. I això es pot mirar de diferents maneres. Una mica veureu que, es pot, com he dit abans, els enhancers es poden definir per zones accessibles, per marques distones, etc. etc. Però amb aquesta pregunta, si existeixen enhancers de regeneració, nosaltres també vam començar, entre altres coses que hem fet amb Drosòfila, de fet el Florenci treballa molt més amb els senyals primerencs, jo treballo amb la part més de cromatina, i el que treballem és amb un model que vam posar a punt al laboratori, que altra gent també utilitza, que és un model de Drosòfila, és un model experimental, d'acord? I el que fem és el següent. Això és el que s'anomena els discs imaginals, són les cèl·lules precursores que donen lloc a les estructures de l'adult, i això representa un disc imaginal que l'adult donarà lloc a una ala, d'acord? Això és com es desenvolupa l'ala de la mosca. Aleshores, el que fem nosaltres és induïm l'expressió d'un gen apoptòtic, és a dir, matem cèl·lules, les matem en el lloc i en el moment que escollim, perquè com que és una expressió, el que fem és controlar l'expressió d'un gen apoptòtic, això és molt fàcil amb eines genètiques que, si voleu, us explico i es pot fer. Per tant, el que està posat aquí és que nosaltres el que fem és, durant un cert temps, matem aquestes cèl·lules que aquí estan de color taronja, i el que ens preguntem a continuació és com la resta de teixit respon a aquestes cèl·lules que estan mortes i recupera, no? El que fa és tornar-se a dividir, tornar a fer la forma d'aquestes cèl·lules. I això ho fem en diferents temps i això és el model que tenim de Drosòfila. Més recentment, hem començat també un altre model, que és el típic que es fa servir per estudiar regeneració, o un dels més típics, que és la regeneració per hepatectomia parcial, és un model amb ratolins, i el que fem en aquest cas és treure dues terceres parts del fetge, s'eliminen i es deixa l'altra part d'aquí i es mira en diferents temps, amb diferents ratolins, evidentment, com aquestes cèl·lules van proliferant i van fent un fetge nou, que encara que us he de dir que els fetges regenerats no tenen exactament la morfologia del nostre fetge, funcionen perfectament com el nostre fetge. És a dir, tots els marcadors hepàtics es recuperen. Doncs bé, amb aquests dos models treballem amb totes aquestes tècniques que us he dit abans, RNA-seq, ATAC-seq, ChIP-seq, etc. D'acord? Us diré un parell de coses primer de l'ATAC-seq. D'acord? Recordeu que l'ATAC és aquesta tècnica que ens permet veure regions accessibles. D'alguna manera és com un proxy per determinar enhancers. Si els enhancers estan actius, la regió no tindrà el nucleosoma i serà accessible. I aquí, en aquest moment, he posat aquest acrònim que li vam donar quan vam publicar l'article, perquè potser em sortirà alguna altra vegada. Aquestes regions, que com aquí són regions que estan obertes en regeneració i no ho estan en control, evidentment, quan fem un experiment sempre necessitem experiment i control, per tant, comparem, sempre les dades que us ensenyaré són sempre comparatives, i per tant, doncs, tenim aquí una regió que està oberta en regeneració i no està oberta en control, i que li vam donar aquest nom. Si ho volem veure amb ratolí, potser ho veiem encara més clar, no? Això us he comentat abans, que quan es visualitzen aquestes anàlisis, el que es fa és una projecció del genoma lineal. I el que veieu aquí és un gen, d'acord? Això seria un exó, un altre exó, un altre exó. Aquest gen es transcriu cap aquí. Aquí hi ha les dades d'atac de les cèl·lules control i aquí hi ha les dades d'atac de les cèl·lules regenerants. Encara que no ho veieu massa, veieu que aquí hi ha un pic i aquí no n'hi ha cap. O aquesta altra manera, aquí hi ha un pic, aquí n'hi ha un de petitet, però aquest d'aquí és més alt. No? Per tant, en qualsevol cas, el que sí que veiem aquí és que hi ha zones que són més accessibles en regeneració versus control. És la definició d'enhancers que tenim. Són regions enhancer. Per això torna a ser el mateix que us he dit abans. Continuen sent correlacions, continuen sent associacions. Què puc fer per saber si aquestes regions són de veritat enhancers? Doncs també, seguint l'estratègia d'en Ken Post, com us he dit abans, puc agafar aquesta regió del genoma, la puc clonar amb un gen reporter i mirar si realment funciona com si aquesta regió funciona com enhancer. La hipòtesi al darrere és molt simple. Si aquesta regió és un enhancer de regeneració, el GFP no s'hauria d'expressar amb un teixit control, encara que ho tingui això, però si faig un dany, si tallo el fetge, si indueixo mort celular, hauria de veure que la GFP se m'expressa. D'acord? Doncs exactament això és el que veiem nosaltres aquí.
Us he posat només l'exemple de tres regions. Aquesta és una regió del genoma, aquesta n'és una altra, aquesta n'és una altra. Amb els discs imaginals control, això no s'expressa gens. Amb els discs imaginals en regeneració, això s'expressa. Per tant, podem dir que hem identificat unes regions enhancer que per associació amb accessibilitat i que funcionen com enhancer. També podem fer altres coses aquí, que és d'alguna manera mirar si tenen motius de factors de transcripció. Us he dit abans que un enhancer actiu es caracteritza per estar unit per factors de transcripció. Puc mirar si hi ha llocs d'unió, puc mirar si està conservat amb altres espècies de drosòfila, ho faig el mateix en ratolí, i per tant, sí, veig que aquestes regions que he identificat com més accessibles i que funcionen com enhancer tenen llocs d'unió de factors de transcripció. Què més puc fer? Puc anar mirant i dir, molt bé, ara jo tinc aquí les dades de mosca, de drosòfila, nosaltres en tenim ara de ratolí, evidentment publicades ja n'hi ha de ratolí, també n'hi ha dades de regeneració amb el cor del pessebre, i una de les coses que vam fer és comparar, és a dir, un pot anar a mirar i dir, molt bé, ara jo tinc els per RNA sec, tinc aquests gens que s'expressen aquí, els que s'expressen aquí, els que s'expressen aquí, els comparo i veure si tenen alguna cosa en comú. N'hi ha gairebé 300 que són comuns, molts d'aquests tenen activitat de factor de transcripció i quan vaig a mirar aquests factors compartits són membres de rutes de transducció de senyal, però bàsicament el que vull dir és que les regions que he trobat com enhancers són llocs d'unió d'aquests factors de transcripció. Puc fer mutants, puc fer moltes coses i confirmar que realment podríem dir que hi ha un set específic de regeneració que vindria controlat per uns factors de transcripció que serien comuns. Per últim, puc fer també una de les coses que nosaltres no hem fet, però sí que ha fet en Ken Post, és mirar el requeriment. Què vol dir el requeriment? Si la hipòtesi és que aquest enhancer fa que aquest gen s'expressi, ara, si el trec, aquest gen no s'hauria d'expressar, no? O com afecta la regeneració. Això nosaltres no ho hem fet, evidentment tècniques de CRISPR es pot fer, però la gent que ho ha fet a vegades es troba que no en pot treure només un enhancer, sinó que n'ha de treure dos o tres per veure un fenotip. D'acord? Però això és una cosa que podria demostrar el requeriment. Per tant, una mica fins aquí, el que us he explicat, espero, és que durant el procés de regeneració el que és important és que hi hagi també una expressió, un control de l'expressió gènica que ve determinada per uns factors de transcripció que s'enganxen amb uns encàncers específics a través d'uns llaços específics. No us ho he explicat, però també tenim dades sobre policoma i tritòrax que crec que no voldrien entrar avui. Ja per anar acabant, vull fer només alguna consideració. Tot aquí, fins ara em direu, bueno, molt bé, abans m'has parlat d'associacions i correlacions, ara has anat una mica més lluny, has dit molt bé, en el context de regeneració passa això, però per mi això és una feina important perquè sóc defensora completament de la recerca bàsica, però després sempre que vas a qualsevol lloc et diuen això per què serveix. No? Pregunta típica, pel coneixement hauria de servir senzillament el coneixement, com hem vist ara amb la Covid, no? Que les vacunes d'RNA no tenien cap interès per molta gent fins que s'han hagut de fer servir. Però jo voldria dir alguna cosa de possibles implicacions que crec que val la pena fer referència. Una és que si ara coneixem aquestes regions enhancers, les podem editar. Hi ha variants de CRISPR que no és elimines la regió, sinó que converteixes una regió repressora en una activadora, etc. Però bàsicament torno al Ken Post, que és el que us he dit fins ara, que fa poquíssim ha publicat un article en el qual, fixeu-vos que diu una teràpia gènica basada en enhancers per controlar l'expressió espai-temporal de gens de regeneració. Ara no és el moment d'entrar en aquest article, però ell bàsicament no crec que llegiu res des d'allà on sou, espero que només veieu que això és un porquet, això és un ratolí, i el que va fer és identificar uns enhancers de regeneració de cor de peix zebra, i els va clonar uns gens reporters i els va introduir en uns vectors virals amb aquests animals en els quals després va fer dany al cor. El porc és com nosaltres, el cor del porc no regenera. Però si li posaven, ell el que va veure és que aquí, quan li posaves aquests gens aquí, l'expressió del gen reporter s'activava.
Per tant, això obre completament la possibilitat a pensar noves eines de teràpia gènica basades precisament en aquest coneixement que tenim dels encàncers. L'altra cosa que volia comentar és que fins ara tots aquests estudis que estem fent es basen sempre en els anomenats organismes model, que abans la cosa és què modelen exactament. Val? Jo abans em pensava que treballar amb drosòfila quedava molt lluny i que la gent que treballava amb ratolí doncs era molt més proper. Fins que fa poc em van dir, no, si els ratolins són molt estranys, tenen tots els cromosomes acrocèntrics i realment el ratolí no modela gaire res del que estem pensant. Dic, ostres, bueno, mira, doncs potser no anem tan malament. No? Però, clar, el que sí crec que és important és que ara tindrem, gràcies a aquest projecte, no?, que es diu Alert Biogenome Project, i dels quals sabeu, no?, doncs aquí a l'Institut estem portant la iniciativa d'aquesta, doncs que crec que està molt clar que aquí trobarem moltes espècies noves en les quals doncs, potser podrem ampliar aquest arbre. Això representa un arbre filogenètic amb animals que tenen capacitat de regenerar. Si aquí poséssim plantes i les que regeneren o no, ja incrementaríem això de manera exponencial, però no només això, sinó també trobarem organismes en els quals probablement tindran tipus cel·lulars pels quals encara no tenim ni tan sols nom. I voldria acabar amb l'altre concepte que és de les noves eines que tenim per estudiar tot això. Si ara aneu a qualsevol congrés, jo crec que a qualsevol congrés la gent fa cinc al cel. Bueno, de vegades justificat des del meu punt de vista i de vegades no. Senzillament ho fas i què vol dir el cinc al cel? Vol dir que ara nosaltres tenim la capacitat d'aquestes metodologies que us he explicat, des de RNA-seq, ATAC, el que sigui, no fer-ho amb un teixit, que per tant és una barreja de cèl·lules, sinó fer-ho amb cèl·lules individuals. I la idea al darrere és molt simple. Jo detecto les zones accessibles o detecto els RNAs que s'expressen i una vegada els he detectat de cada una de les cèl·lules, miro què tenen en comú per acabar fent grups, no?, el que s'anomenen clústers. I aquests clústers vindran determinats doncs, perquè comparteixen gens que expressen o comparteixen llocs accessibles. Clar, i aquí ja veieu que diu B-cells, doncs això està clar, cèl·lules NK, fantàstic, monocits, A2-like, A2-2, ja comencem a veure cèl·lules en les quals ja no sabem exactament què són. Per tant, el concepte d'identitat potser comença a trontollar perquè aquí ja, almenys no tenim nom, potser l'haurem d'ampliar. Per tant, hi ha gent que diu que acabarem parlant no de tipus cel·lular, sinó d'estats cel·lulars. Però, clar, aquí vull fer una reflexió. Qualsevol de les tècniques que us he explicat jo fins ara fan referència a fotografies fixes. El que jo estic estudiant és en el moment que prenc la mostra. D'acord? Per tant, em perdo una component que és la quarta dimensió, que és el temps. I aquesta dimensió no la podem obviar i jo crec que tècniques molt més modernes que vindran basades en microscopia d'alta resolució, que permet monitoritzar canvis en el temps, doncs ens portaran a pensar que realment potser el concepte d'identitat l'haurem de replantejar o l'haurem d'ampliar o l'haurem de reformular. Per tant, l'últim missatge que us volia donar amb aquesta explicació crec que ve resumit més clarament per una frase del gran, de les persones que més m'agrada les coses que diu, del Sidney Brenner, Premi Nobel, que diu, el progrés de la ciència depèn de les noves tècniques, nous descobriments i noves idees, probablement en aquest ordre. És a dir, que moltes vegades la ciència avança perquè realment les metodologies avancen i això ens permet formular cada vegada coses més noves. Això ens tenim un gran avantatge als biòlegs, no? Que jo sempre els dic als estudiants. No se us acabarà mai la feina, perquè jo crec que ens costarà molt entendre realment com funciona la vida. I per tant, quan intento transmetre, que és una cosa apassionant i que per tant s'hi poden dedicar tota la seva vida, que crec que no l'acabaran d'entendre mai. Jo, evidentment, voldria acabar amb els agraïments. Aquest és el grup de recerca actual, la gent que està ara aquí o de la qual he explicat, que forma part del nostre grup ara, de la qual he explicat alguna cosa. He assenyalat en Florenci Serres, el Jordi ho ha dit al principi. Com ella ha dit, nosaltres ens vam conèixer, jo pensava que gairebé deu fer 30 anys, quan tots dos havíem tret una plaça al Departament de Genètica, no ens coneixíem de res, i en aquell moment en Jaume Begunyà ens va proposar treballar amb un model nou que era drosòfila, del qual jo no en sabia res, ell venia de desenvolupament, i crec que allà va començar una parella de fets, si voleu, que realment no m'imagino una altra situació, realment és una manera molt fantàstica de treballar en laboratori, treballar amb un equip, i crec que tota la gent que ha anat passant pel grup demostra que realment va ser una bona elecció.
Després, no diré tampoc noms, però evidentment tota aquesta feina que hem posat aquí és col·laboració amb bastanta gent de diferents llocs. He posat només aquí els que estem col·laborant darrerament. Evidentment, tot això no seria possible sense el finançament de molts organismes i aquí també he posat el finançament dels darrers anys. I per últim, agrair a la família perquè sempre hi és. Moltes gràcies. Gràcies. Montse, disculpa, potser la pregunta és naïf, perquè ja saps que sóc un outsider en aquest camp, m'ha agradat moltíssim la teva presentació, també per la gent que no som experts, però jo em preguntava quina importància relativa té la modificació que es fa per al manteniment de la identitat i per la regeneració, la modificació que es fa de l'ADN, per exemple, la metilació, que per exemple els ecòlegs fan servir ara constantment, en epigenètica, respecte a les modificacions de les histones i de la nucleosoma i tota aquesta complexitat més gran. És a dir, què importa més, que es modifiqui l'ADN o que es modifiqui tot al voltant? O què ens recomanaries, per exemple, quan nosaltres ara estudiem com ens adaptem o no al canvi climàtic i mirem l'epigenètica dels boscos de Catalunya, que ens hem de conformar amb la metilació de l'ADN o ens recomanes que anem més profund? Jo no m'atreviria a fer cap recomanació perquè he intentat explicar que això són correlacions i associacions que estem veient. També he intentat no fer servir la paraula epigenètica, no sé si ho heu vist, perquè des del meu punt de vista l'epigenètica, com deia un news en viu del Nature, si vols començar una discussió amb algú digues la paraula epigenètica. L'altra cosa que pots dir és canvi de paradigma. És un news en viu que estava molt bé perquè realment els polítics es van dient que canvi de paradigma ningú sap què vol dir. Doncs amb els científics dius epigenètica i cadascú diu coses diferents. Jo, si tu m'ho preguntes, des del meu punt de vista, jo entenc que els gens, és a dir, la identitat es manté perquè es mantenen uns patrons de metilació i perquè es mantenen uns patrons que venen donats pels policòmids i tòrax. És a dir, si tu mires en aquest article que he mencionat jo, per exemple, de Cabal i Engel, de quins són els marcadors d'identitat celular, etc., i que, per tant, amb el concepte més rígid, si vols, d'epigenètica, serien la metilació del DNA i algunes marques d'histones. Per tant, jo no et diria que canviessis de dia d'avui. Jo crec que, bàsicament, hi ha molta informació de metilació i que realment és molt útil per moltes coses. Implicar després si això és epigenètic no és una altra qüestió, però que com a marcador de determinades situacions crec que és útil. Però és la meva opinió, que pot ser molt, molt esbiaixada o molt poca. Moltes gràcies, Montse. Tu defenses, per tant, l'herència dels caràcters adquirits? No. Amb això tampoc he intentat aquí posar cap cosa d'aquestes. Els caràcters adquirits, què vols dir? Que si tu... Si... Ambientals. Bueno, ambientals, què vol dir ambiental? Ambiental, què vol... És molt difícil... Si el teu pare passa gana, el teu net... Bueno, això hi ha en tots aquests estudis. Això hi ha molta gent que es diu ells que fan epigenètica, que els hauries de preguntar amb ells, perquè jo, com he dit, he intentat en tota l'estona evitar completament. Crec que només hi havia una diapositiva que sortia epigenoma, però he intentat sempre no dir aquesta paraula. Però, clar, si tu parles, per exemple, de gana, d'això, hi ha tots aquests estudis de les mares, com es diu això, de les mares holandeses, no? En els quals hi havia tota una correlació entre com les mares havien menjat o no havien menjat i com eren no els fills sinó els nets, no? Clar, això és una cosa molt difícil de separar de si és l'ambient o no, perquè en definitiva una tercera generació ja forma part d'un òvul d'una generació. És a dir, és molt difícil de separar des del punt de vista matern. Des del punt de vista patern, encara és més difícil d'anar pensant coses transgeneracionals. Però hi havia uns articles antics ja en els quals es deien que, per exemple, com que ara comencem a saber que l'esperma porta
moltes... L'esperma, si parlem ara, parlem d'organismes superiors, no? L'esperma no tenen histones, tenen protamina, que és una proteïna molt més bàsica que empaqueta el DNA, i això els que vam treballar a la tesi doctoral en sabíem una mica, però ara s'ha vist que hi ha un percentatge és a dir, entre un 5 i un 10% dels nucleosomes que es mantenen amb histones. Llavors hi havia uns estudis que han estat molt controvertits i que no els he seguit més, en els quals es deia que el que era important per anar passant alguna cosa a la descendència a través de l'esperma era, per exemple, una anàlisi que es feia amb drogues. No? I com que l'espermatogènesi és una cosa que es va fent de manera recurrent, si un home es prenia drogues en el moment que es feia l'espermatogènesi o unes hores abans, és a dir, el temps no el sé, potser aquestes histones tenien unes marques que llavors els passava a la descendència. Però això continuen sent sempre estudis d'aquests de correlacions. Jo crec que és pràcticament impossible saber exactament què passa. I és molt difícil separar l'ambient i quantes generacions per saber si és una cosa adquirida o no. Per tant, jo he intentat parlar d'alguna altra cosa i en aquest percal no posar-m'hi, perquè crec que podríem estar discutint eternament. Bueno, ja, però que se'm senti, tinc la veu molt malament. Montse, moltes gràcies, m'ha agradat molt el que has explicat molt bé. I has parlat una vegada de càncer. Sí. Sí, has dit la paraula. Però després, quan has parlat de regeneració, després no has continuat i et volia preguntar d'això. Perquè jo quan parlo amb els alumnes de càncer sempre els dic que les cèl·lules canceroses no s'inventen res de nou, sinó que utilitzen mecanismes sí. que ja existeixen normalment. I clar, aquest de la regeneració és sí. com posat a bandeja. I la pregunta anava, perquè m'ha agradat molt això que deies de buscar aquests enhancers de la regeneració, si quan tu trobes els enhancers, trobes més enhancers que gens regulats? La idea és que hi ha pocs enhancers que regulen molts gens? Aquesta és la pregunta del milion. De fet, he intentat també no parlar de com s'associa un enhancer amb un gen que s'expressa. Això és una de les coses que estem intentant fer darrerament, però són bàsicament basades en algoritmes, en algoritmes d'aquests que intenten computar informacions de HiSeq, de contactes, amb tot això. És veritat que moltes vegades un mateix enhancer regula gens diferents, etc. Per tant, associar el que ja surten en alguns articles que associen l'enhancer en el gen més proper, cada vegada més estàs veient que això no és cert i, per tant, és possible que un enhancer toqui gens diferents i que d'això tingui... És a dir, totes les combinatòries són possibles. El que passa és que experimentalment cada vegada pots trobar una cosa o una altra, però no pots... és molt difícil veure-les totes alhora. Llavors, ara hi ha algoritmes, això que dic, algoritmes que es basen en utilitzar d'AtacSeq, de chips, de no sé què, de HiSeq, tot això, i intentar aquí predir quin és el gen regulat perquè té enhancer. L'altra cosa que has dit, que jo he intentat vendre que existien enhancers de regeneració, però com tu has dit i té relació amb el de càncer, és que la cèl·lula no s'inventa res. I de fet, no ho he explicat, però nosaltres, si aquestes regions d'enhancers de regeneració, algunes d'aquestes regions, trobem que són enhancers que ja s'utilitzen en moments del desenvolupament. És a dir, el genoma el que no tindrà segurament és tenir una seqüència ja preparada per alguna cosa d'aquest estil, sinó circumstàncies en les quals es requereixi que aquest gen s'expressi més, probablement utilitzarà el mateix mecanisme, sigui desenvolupament, sigui regeneració. Quan existeixen uns enhancers que es fan servir en regeneració, que poden ser que es facin servir en altres moments, també. De fet, Montse, hi ha una pregunta d'en Marc Martí Renom, una mica en aquesta línia. Deia, gràcies, Montse, per què anomeneu aquests enhancers de regeneració quan podrien ser també de proliferació, no? O són enhancers de regeneració bona fide que sols s'activen en regeneració i no necessàriament en proliferació? Bueno, no hi he entrat aquí, però nosaltres classifiquem els enhancers sobre de novo o ja utilitzats. És a dir, hi ha alguns que ja es fan servir i llavors veiem que hi ha un cert increment en algunes cèl·lules i uns altres que els diem de novo perquè no els trobem en unes altres circumstàncies. Que no els trobem en aquestes circumstàncies que nosaltres analitzem, que sempre fem un control i l'altre, no vol dir que s'utilitzin en un altre moment. Però en qualsevol cas, jo crec que aquests experiments del Ken Post són els que realment estan dient, encara que es facin servir en un altre moment, hi ha alguns que es fan servir en regeneració, perquè l'agafo d'aquí, el trec d'un peix, li poso en un ratolí, li poso en un porc i puc fer que aleshores aquest gen s'expressi. Evidentment, això obriria la porta a moltes coses d'aquesta teràpia. No són feina nostra, però això s'està fent. Deixem aquí. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies.